Sempre he cregut que aquest jaciment té una importància enorme que transcendeix el que és un jaciment estàndard, per entendre's. Tots els jaciments tenen la seva importància. Hi ha tota una ciutat que segueix en el temps durant gairebé 3.000 anys. La importància de l'esquerda jo crec que està, per una banda, que et dona el coneixement de com ha evolucionat la societat durant molts i molts segles, des de l'edat del bronze fins a l'edat mitjana, i que això ens dona informació sobre el nostre passat i el món en què vivim i en què som com a societat també. Et permet veure com era el bronze final en una zona com la comarca d'Osona, després el món ibèric, des de pràcticament el que és el primer ferro, és a dir, per tant, des del segle VI fins al segle I, com canvia després amb la romanització, i després totes les etapes de l'època medieval, que també són molt interessants, perquè hi tenim visigots, carolingis, tot el període feudal. Permet entendre el context de l'auge ibèrica, el moment medieval i la transformació del municipi. Ara el veiem com una cosa bucòlica perquè simplement la seva història es va acabar el 1314 al traslladar-se la població cap a Roda, però si fóssim el 1314 diríem que és una gran ciutat. Ens ha aportat un gran conjunt de dades que ens permeten conèixer molt millor la història del territori, la formació de la Catalunya Vella, el món ibèric en aquest context d'auge. Això va començar el centre excursionista d'aquí Roda, que va fer una agrupació arqueològica, a finals dels 60, principis dels 70. Llavors, l'any 77 ho va agafar la directora, la Imma Ullich, l'actual directora de les excavacions, amb la Universitat de Barcelona. Vaig veure que era molt interessant i em vaig ajuntar en el grup d'excavacions que feien llavors, que era un grup una mica com un camp de treball a través d'un sector de la Unió Excursionista, que hi anaven els dissabtes i diumenges al matí, fins que els vaig convèncer que es havia de fer amb un mètode. A partir que l'Imma Ullich va incorporar-se en aquest grup i posteriorment va assumir la direcció científica dels treballs, les excavacions al jaciment van quedar vinculades al món universitari. Posteriorment, amb la llei de patrimoni ja van rebre els permisos normals que dona la Generalitat per tots aquests treballs i es van regularitzar i es van normalitzar i va continuar la recerca. Com que les excavacions tenien potencial i es anava veient cada vegada que tenien recursos, es va voler fer una investigació a la muralla, que es va fer l'any 1981. I quan es va excavar i es va fer els sondejos a la muralla, es va veure que hi havia estrats d'època ibèrica. Aleshores es va decidir duplicar l'equip i fer una àrea ibèrica i una àrea medieval. En aquesta àrea ibèrica la direcció va recaure en la Dolors Buxó, que va ser la primera directora. La Dolors Buxó va començar amb mi, diguem-ho així, i ella és especialista en món antic, en ibèric. Aleshores, jo, com que havia fet medieval i tot això, doncs, esclar, vaig pensar de sempre que calia una altra persona que conegués bé les ceràmiques, etc. Crec que als anys 90 es comencen a fer les excavacions de la zona de l'entrada al poblat ibèric, diguéssim, i crec que va ser cap als anys, a partir del 2012-2013, crec que s'excava la muralla medieval, que és la que ara tanca el jaciment, que en aquell moment jo ja hi era. La muralla es va descobrir per primer any el 2011, amb una petita cala. Això va propiciar que es dugués un projecte sencer que permetés el seu descobriment, que es va acabar de finalitzar tot el traçat el 2015, i la importància precisament és que també és una muralla que inicialment es pensava que era d'època ibèrica, però amb aquesta troballa ens va descobrir que era d'època medieval, concretament una fase inicial d'època visigòtica, segle VII aproximadament, i que tindria diverses reformes posteriors, sobretot en època carolíngia, fins a la destrucció final del poblat el 1314. Nosaltres continuem la recerca en el marc dels projectes quadriennals de paleontologia i arqueologia, que són els que promou la Generalitat de Catalunya. Excavem en funció del que anem programant en aquests projectes a 4 anys. En l'àmbit ibèric es fa una campanya anual, que és la programada que fem al mes d'agost, i en l'àmbit de medieval fem 2 campanyes. Una que és la programada, que depèn directament del projecte,
i un altre que forma part d'una assignatura formativa del grau d'Arqueologia de la Universitat de Barcelona. El que sí que podem dir és que, com que el món ibèric ha crescut tantíssim i el medieval també, és tot l'equip que està format per especialistes en diferents moments. Jo estic excavant en el sector ibèric, justament a l'entrada del jaciment, a mà dreta, darrere de la torre i la muralla ibèrica, i l'objectiu és veure què hi tenim darrere, si tenim urbanisme, si tenim habitatges, si tenim elements defensius. Ara per ara ens han sortit unes estructures relacionades amb la torre i també ens està sortint un paviment de còdols, que ens està parlant d'un carrer, un urbanisme. El que estem intentant esbrinar és com ha evolucionat aquest assentament, aquest poblat, aquesta ciutat, les diferents fases d'aquesta ciutat i com ha canviat i per què es donen aquests canvis. En aquest moment, a l'àrea de medieval, hem acabat d'excavar tot el complex de 4 o 5 habitacions que formaven un antic celler. Tenim prou evidències per atribuir-li aquesta funcionalitat i per parlar de que hi havia un complex de 4 habitacions, amb 2 dedicades a magatzem i a celler pròpiament, amb una botiga i una rerebotiga, i hem acabat d'excavar una habitació annexa que sembla que ja no formava part d'aquest complex, però que ens ha permès tancar bé aquesta àrea que està allà al sud de l'església. Hi ha tot un treball post-excavació, que és el treball de despatx o de laboratori, on el que fem és rentar-lo, primer fer un inventari i després anar-lo estudiant per grups. Doncs estudiar, per una banda, la ceràmica, les restes de fauna d'animals, si hi ha restes humanes, els ferros. Des d'aquí al museu portem tema de gestió. Les excavacions han set com el motor que ha anat generant altres coses també. Primer el museu, que ja vam crear un petit espai en el centre del poble l'any 88, que va ser l'inici del que ara tenim com a museu arqueològic. Després també la part d'arqueologia experimental, que juntament amb el que són les excavacions i el museu hi ha el que en diem l'àrea, que és una àrea de recerca experimental arqueològica on s'han fet diferents projectes sobre agricultura, sobre metal·lúrgia, sobre construcció. Per tant, tot això és el que ha anat generant tot aquest temps de treball a l'Esquerda. El 1998 a l'Esquerda es va trobar una ferreria del segle XIII amb l'equip d'excavacions que dirigia la doctora Imollic. Llavors, a l'àrea de recerca arqueològica de l'Esquerda s'hi han fet experiments sobre metal·lúrgia en els quals s'ha treballat en 2 àmbits de treball. Per una banda, seria tota la part de la forja, en el qual s'ha reproduït una fornal amb una manxa i una enclusa, i per l'altra, un forn de fosa, de cubeta, en el qual s'hi han fet fosa de metalls, a partir del que es va trobar en el jaciment, en aquesta ferreria del segle XIII. 50 anys d'excavacions vol dir que han passat centenars d'arqueòlegs per aquí que han fet part de la seva formació a l'Esquerda. L'Esquerda és un bé cultural d'interès nacional, ha donat per 50 anys d'excavacions, però encara podríem dir que segurament que en queden 50 més per anar fent. O sigui que això passa a les futures generacions d'arqueòlegs del país, perquè és un jaciment viu i que encara necessita molta més feina per acabar-lo de conèixer bé.